Hola, què tal? Telemadrid, ja sabeu, Telesp, la televisió, potser anticatalana també, per una vaga convocada pels sindicats, Comissions Obreres, UGT i CGT, han fet una vaga avui i fixeu-vos. Això és el que es pot llegir, a veure, en aquest moment, en relació de Telemadrid. Veus el logo de Telemadrid i bé, el més interessant de la programació de Telesp. Mira, diu, les emissions programades pel dia d'avui en Telemadrid i Onda Madrid están siendo alteradas por la huelga convocada por los sindicatos, comisiones obreras, UGT y CGT ante la falta de acuerdo en la negociación colectiva y en los servicios mínimos. La programación se reanudará a partir de las 12 del mediodía del miércoles 25. Això és el que diu. O sea, han deixat la pantalla així, en negre. O sea, només surto jo el mateix perquè estic reflexat a la pantalla. Però bé. Però bé. Que això ens serveixi perquè la Telesp no és la base d'oli ni el paradís que alguns diuen que és. Si no està manipulada, hi ha moltes coses que els treballadors de la cadena estan ben satisfets. I això és una prova. En fi. Va informar qui sóc jo per a YouTube.